Bona tarda. Tot i que ja es venen més bicicletes que cotxes, a la regió metropolitana de Barcelona, un de cada dos habitants té un vehicle, una propietat que, sens dubte, canvia la manera en la que ens movem. Ens dona més llibertat, sovint més rapidesa i també comoditats, però també maldecaps, com per exemple les dificultats per aparcar o haver de pagar per les reparacions i, sens dubte, la que més preocupa, la de la sinistralitat. En el que va d'any, 14 persones han perdut la vida a les carreteres catalanes. Així doncs, al llarg del programa, les nostres reporteres ens acosten una mirada global als reptes de posar-se al volant. Una de les feines que implica passar-se més estona al volant és la de conductor d'autobús o conductora. En els darrers anys, el nombre de dones conductores s'ha incrementat a tot l'estat i concretament a Transports Urbans de Sabadell. Del volant és el del conductor d'autobús o conductora, perquè tot i que fa uns anys no en trobàvem tantes, ha crescut i molt el nombre de dones al volant i ara són pràcticament una de cada tres conductores d'autobús. A la cooperativa Transports Urbans de Sabadell, la TUS, ara mateix hi ha una quinzena, però fa 20 anys, Maria Sant Blas, tres van ser les pioneres. Doncs exactament, Laura. Primer de tot, si et sembla, anem a col·locar unes quantes dades a sobre de la taula. El 2019, una mica més del 27% del cens de conductors d'autobús de tot l'estat eren dones, segons dades de la DGT. Això significa prop d'11.000 dones. Una xifra que s'ha anat incrementant en els darrers anys, col·locant Espanya com el país de la Unió Europea amb la mitjana més alta de dones conductores d'autobús. Una progressió similar s'ha viscut a Sabadell, on fa 3 anys només hi havia dues conductores de la TUS. El 2004, quan va començar a treballar la Laura González, eren quatre amb ella. Ella va començar el gener d'aquell any, fa 19 anys, quan només en tenia 21, i va decidir fer-se conductora de la TUS perquè volia seguir estudiant, però no sabia cap on tirar, i va ser el seu pare, que era conductor d'autobús, qui la va ajudar i recolzar a treure's el carnet. A només 3 mesos ja era conductora. Durant aquests 19 anys ha viscut situacions de tota mena, sobretot comentaris no desitjats per part d'alguns usuaris homes de l'autobús. Ara, com a conductora, al carrer sí que et comences a trobar en els típics comentaris que ara, de veritat, cada vegada són menys. Arribar a la parada d'autobús, obrir portes i trobar-me amb un senyor i dir-te «ja no ens podem fiar de ti?». En aquell moment doncs, et quedes parada. Personalment molt contenta de ser més noies i de que tothom vegi doncs, que les dones també podem conduir i fer una bona feina com dones que som. Doncs, com bé deia la Laura, cada vegada hi ha més dones conductores. Actualment, la TUS compta amb una quinzena, quan fa 20 anys, com deien, només eren dues. Ella ens explicava també que quan entra una nova companya intenten aconsellar-la i donar-li suport, però sí que és veritat que cada vegada és menys necessari perquè aquest món és cada cop menys hermètic i no està destinat només als homes. I que continuï sent molt més feminitzat en els propers anys. Gràcies, Maria.